Arrenquem i ho fem amb la primera sessió, radiografia del transport públic gratuït. Demano que pugi a l'escenari Mònica Victòria Maciejewska. La Mònica és doctora en geografia per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment treballa com a investigadora postdoctoral al Centre d'Estudis Urbans Cosmòpolis del Departament de Geografia Braille Universiteit Brussel. La Mònica farà una radiografia del transport públic gratuït des de tots els punts de vista històric, tècnic, social i també polític, just ara que ens trobem en un moment en què la crisi econòmica i energètica ha disparat el nombre d'iniciatives de transport públic subvencionades. Volem agrair a la Mònica que hagi vingut presencialment des de Brussel·les per fer la seva intervenció i també, donada la seva trajectòria professional que ha passat a Catalunya, ho farà amb un català perfecte. Ja ho veuran. Mònica, com vulguis. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. A veure si... És un gran plaer assistir a aquesta jornada i us faré una introducció al tema de la gratuïtat del transport públic. Mirarem junts què és el que està passant al món en relació a aquesta política i després us comentaré quines són les principals preocupacions o les principals crítiques en respecte a ella i jo les intentaré respondre, les intentaré rebatar una mica. Però, si us plau, que això no s'entengui com un clar posicionament meu, perquè jo no sóc activista, sóc investigadora. Ho faig a posta per donar-vos una altra visió des d'una perspectiva social i també per com podem contrastar aquestes crítiques que existeixen. Primer hem de veure quines són i després intentar respondre-les. Aquest és el meu equip. Treballant en un projecte titulat que podem traduir des de tarifes baixes fins a tarifa zero, el nostre principal objectiu és entendre aquesta política. Volem respondre una sèrie de preguntes sobre quin és el cost de la gratuïtat del transport públic, com funciona, quina és la seva dimensió espacial, qui se'n beneficia d'aquesta política i de quina manera, i quines són les dinàmiques polítiques que li acompanyen. Nosaltres estem intentant fer una base de dades recopilant tots els casos identificats al món i recopilem tota la informació que puguem i després tenim una sèrie de casos d'estudi més en profunditat a diferents països del món, a Polònia, a Luxemburg, als Estats Units, a Brasil, a Espanya també, i una mica a Suècia i França. Per tenir claretat de què estic parlant exactament, jo començaria explicant, donant la definició. Quan en parlem d'aquesta política en anglès, sempre els investigadors li diem fair free public transport i no free public transport. Això en català i castellà és molt difícil de diferenciar. Però per què li diem així? Perquè volem evitar una il·lusió de que aquí alguna cosa és gratis, perquè no ho és. Ho paguem entre tots com a societat i no es paga a nivell usuari i servei. Per sistemar un ampli ventall de casuístiques, distingim entre la gratuïtat parcial i completa. La parcial pot tenir una sèrie de limitacions socials, que és quan va dirigida només a una part de la població, llavors, per exemple, als nens, als joves, a la gent gran, que també són solucions cada vegada més populars a les ciutats, sobretot europees, pot haver-hi una limitació temporal, llavors que no és per sempre, sinó que són uns dies, unes setmanes, uns mesos de l'any. Per exemple, els dies que el nivell de contaminació atmosfèrica és molt alt, o a les ciutats que són resort, que els mesos d'estiu, els mesos d'hivern. Però no és sempre. I després pot haver-hi una limitació especial quan aquesta política està reduïda a un mitjà de transport, per exemple, només el tramvia, o a una línia en particular. Ara em ve al cap un cas de Castellón, que durant la pandèmia tenien una línia d'autobús que portava la gent a un centre de vacunació, per exemple.
Això era molt, molt particular. I per altra banda tenim la gratuïtat completa, que abasta la major part de la xarxa, que pot haver-hi una excepció, per exemple, un autobús que va a l'aeroport, que aquell no entra, però la major part de la xarxa sí. Que abasta la major part dels usuaris, o almenys tots els residents que hi tinguin dret, la major part de temps, i també nosaltres posem un límit com el mínim de funcionament 12 mesos per no incloure en aquesta política, com política de mig-llarg termini, unes solucions que són d'aquestes molt puntuals, molt temporals, que només és una prova pilot. Aquí estem mirant la cronologia de la implementació i la distribució geogràfica de la política, aquesta que encaixa en la definició de gratuïtat completa. Com veieu, el primer cas va ser l'any 70 als Estats Units, després van passar de 27 casos al món l'any 2000 a 99 l'any 2017 i després el nombre de casos es va disparar. Ja fa un parell d'anys vam superar 250 casos. Com veieu, la major part d'aquestes iniciatives passa a Europa, seguida pels Estats Units i Brasil. I aquí una petita nota, ja que estem en Brasil, que és molt interessant perquè allà passa al revés que aquí, pel tema com sorgeix la iniciativa. Allà el transport públic gratuït va néixer amb un moviment activista que es diu Tarifa Zero i ha estat la gent demanant-ho. I a la nostra realitat normalment és una decisió política que va des de dalt cap a baix. I si hi sumem els casos també que compleixen la definició de gratuïtat completa que van existir com a mínim durant 12 mesos, però ara mateix ja, per la raó que sigui, ja no estan en marxa, doncs ja tenim més de 300 experiències. És molt difícil de dir quants casos exactament tenim avui, perquè sabem que l'any passat i aquest any n'hi ha hagut uns quants de nous, també, mentrestant, ha pogut haver-hi alguna baixa. Llavors, és molt difícil de dir, és que hauríem d'actualitzar la base de dades cada dia, bàsicament. El que sí que sabem és que hi ha una tendència de creixement molt ràpid. També ho hem vist aquí a Espanya l'últim any. Jo crec que podria dir que cada mes llegeix una notícia que en alguna localitat, en algun municipi al món, ho acaben d'introduir o estan a punt d'implementar-ho o almenys que les autoritats ho estan plantejant. A vegades, des de quan surt la notícia i s'implementa, això és molt ràpid, i a vegades, sobretot a les xarxes de transport més grans, això triga temps. A Montpellier, per exemple, jo ja fa un parell d'anys ja havia sentit que sí que us estaven preparant per això. I anàvem sobrepassant totes les limitacions, incloent altres col·lectius, i ja sabem que aquest any es convertirà en aquest cas de gratuïtat completa per a tothom i que serà el cas més gran que existeix a França, perquè serà un transport públic gratuït metropolità, a nivell metropolità. I també ja hi ha rumors, hi ha unes notícies que també Washington DC s'ho està plantejant. Aquesta política funciona a diverses escales territorials. Hi ha un parell de països, com a Luxemburg i a Malta, són països petits, però són països. Després, des de fa poc, aquí a Espanya funciona també a nivell regional, a nivell de comunitat autònoma. Des de gener tenim els casos de la comunitat de les Illes Balears i Illes Canàries. I després tenim transport urbà metropolità de tota la mida, o sigui, des de 20.000 habitants fins a 2 milions. També a Espanya tenim un cas molt interessant de transport gratuït rural que abasta tota la zona de Castella i Lleó i és un transport gratuït a demanda i el seu objectiu és proporcionar l'accés gratuït a serveis bàsics a les persones que viuen a les localitats més petites i no tenen un mercat, no poden fer gestions administratives i no poden fer visites al metge, per exemple. Llavors, els truquen i els porta un transport gratis
al poble més proper on poden fer aquestes activitats. Actualment, el líder europeu pel que fa al nombre de casos és Polònia. Nosaltres vam identificar 64 xarxes de transport públic gratuït a Polònia, operant a 93 municipis. I com és això? És que hi ha 50 xarxes que operen a un sol municipi, que les podeu veure al color taronja, i després hi ha 14 casos on els municipis col·laboren per proporcionar una xarxa intermunicipal. I aquí vam veure que hi ha dos tipus d'expansió d'aquesta política. Una és que hi ha un municipi nucli que implementa la gratuïtat i després els municipis que estan al voltant s'hi afegeixen. I un altre cas és una mena de contagi. Ho podeu veure aquí a la part C, que és el zoom d'allà del mapa gran, a l'estrella negra és Varsovia, la capital polonesa, i aquí tenim com uns quants, com 10 municipis amb xarxes independents, que bueno, ens podem preguntar, això és casualitat, que hi ha tanta concentració? O és que aquestes ciutats són unes ciutats petites, ciutats dormitoris de la capital, i d'alguna manera competeixen, volen proporcionar els millors serveis, els millors beneficis als seus habitants, i llavors, si tu ho fas, jo també ho faré. Aquí tenim el mapa de França, també hi ha 38 municipis de diferent mida, i com he dit, Montpellier s'hi afegirà aquest any com aquest cas que compleix la gratuïtat, els criteris de la gratuïtat completa. Com hem vist, aquesta política funciona a diverses escales territorials i això està relacionat amb la complexitat de la xarxa, perquè pot anar des d'un parell de línies d'autobús fins a xarxes molt complexes amb diversos tipus de transport públic. Pel que fa a la població, el transport públic gratuït pot ser universal, d'accés universal, obert per a tothom, o pot estar limitat als residents, els que estan empadronats. I això està relacionat amb la modalitat, perquè si està obert a tothom, no necessitem cap mena de control, no necessitem el sistema de tíquets i de control, i per l'altra banda, si algunes persones sí que són beneficiàries d'aquesta política i altres no, doncs en aquest cas sí, hem de conservar el sistema d'etiquetatge i de control. Llavors, normalment hi ha unes targetes magnètiques per validar pels residents i els altres compren els tíquets com és habitual. I aquí passem a comentar les preocupacions. Doncs una de les primeres preocupacions és que aquesta política està limitada a les localitats petites i les xarxes infrautilitzades. Doncs, tot i que sigui veritat que dues de les terceres parts dels casos que existeixen són municipis petits, menors de 50.000 habitants, però sí que hem vist que al final sí també funciona a municipis de tota mida, no? Des de 20.000 habitants fins a uns milions. Des de la perspectiva de l'economia de transport, és totalment comprensible que aquest sigui el punt que més preocupi, no? Perquè existeix aquesta preocupació de que si els ingressos disminueixen, doncs llavors això pot provocar una inestabilitat financera i hi ha risc de que això porti a pitjor qualitat de servei. Ara bé, clar, hi ha uns quants casos que suposo que ja després ens explicaran que han estat descontinuats, cancel·lats, que per alguna raó, que normalment jo crec que estarà relacionada pel tema econòmic, doncs no podien seguir amb això. Però després, per altra banda, hi ha molt poca evidència de que si ja es pren aquesta decisió, que això faci que el servei del transport públic sigui pitjor. Perquè si es pren aquesta decisió, normalment hi ha darrere un pla de finançament.
I també es busca estalvis i es busca ingressos addicionals. El cas de Tallinn és molt interessant. Jo no hi dedicaré gaire estona perquè després tenim una presentació sobre el tema, però va ser un context molt particular. A Tallinn hi havia moltíssima gent que hi vivia, però no estava empadronada. Llavors no hi pagaven els impostos. I quan vam veure l'oportunitat de, el transport públic aquí serà gratuït, si jo m'empadrono, doncs moltíssima gent ho va fer i llavors les autoritats van veure que no només van guanyar diners per cobrir el cost de la gratuïtat, però a més van tenir més diners per millorar la xarxa. Llavors, els impostos és una manera de finançar. Després, tot depèn del context, no? Per exemple, a les xarxes més petites, més simples, ens van explicar que allà no valia la pena invertir en un sistema de vendre, d'imprimir, de distribuir, de vendre, de controlar els tíquets, perquè llavors el preu del desplaçament seria massa alt i la gent no estaria disposada a pagar-ho. Després, a altres municipis vam sentir que als seus casos el transport públic ja estava sumament subsidiat. Llavors, si els ingressos que venien dels tíquets era un 7, un 10, un 15% del pressupost, les autoritats van veure que només estaven a un pas molt petit de la gratuïtat completa. Clar, això és molt diferent que si tenim 60% dels ingressos, no? Però si ja estaven, per exemple, a Luxemburg era 7%. Llavors van decidir, doncs fem-ho gratis, perquè veien una sèrie de beneficis socials que van decidir que valia la pena. Recordo que a un cas en van fins i tot explicar que abans de la gratuïtat necessitaven pagar el manteniment de suport d'advocats perquè la gent que no pagava les multes, després, això era un procés al tribunal, no? Llavors, ells també havien de posar diners extra i fins i tot ens van explicar que això també era un tipus d'estalvi. I altres maneres de finançament, doncs pot ser que obrim el transport públic a anuncis comercials, tant als vehicles com a les parades. Podem també trobar ingressos addicionals de les polítiques que fem reduint l'ús del cotxe, perquè cobrem perquè accedeixin a algunes zones o perquè cobrem l'aparcament. Llavors, podem intentar posar unes polítiques de restriccions allà, tenir diners per poder pagar el que és la pastanaga, no? Que no tot pot ser el pal, sinó la pastanaga. Les polítiques push i pull han d'anar a la part. I una idea, jo crec que la més important que ja ha aparegut aquí aquest matí és que com a societat ho hem de repensar, quin és el rol del transport públic a la nostra mobilitat, en què volem invertir, o sigui, on volem invertir els fons públics, quines són les prioritats que tenim. Una altra preocupació, i crec que és la principal crítica que ve tant de l'acadèmia com del debat públic, és que aquesta política és ineficaç en la descarbonització del transport, en la reducció de l'ús del cotxe. O que ho fa, però l'efecte és molt marginal. I he de dir que els últims estudis ho hem repensat i ho estem mirant des d'una altra perspectiva, perquè ens hem adonat que si busquem una mesura eficaç en la descarbonització de transport, aquesta no és. Aquesta no és una mesura adequada, per això no és el seu objectiu. Hi ha altres mesures que són molt, molt, molt més efectives per fer-ho. Llavors, el cas del transport públic gratuït, això és només un efecte col·lateral que és molt benvingut, però no és la seva missió. Hem d'entendre que aquesta política és una política social i no una política ambiental. I si tenim aquesta expectativa equivocada i avaluem aquesta política tractant-la o mirant-la com si fos una intervenció ambiental, doncs hi ha molts números que sempre ens surti que és un fracàs.
I aquí tenim l'exemple d'un altre cop de Tallinn, perquè és un dels pocs casos que va recollir les dades. D'abans i després tenim el repartiment modal del 2012 i 2013 amb l'implementació de la gratuïtat pel mig, i podem veure en vermell que l'ús del transport privat, del cotxe, hi va haver-hi una reducció de 3 punts percentuals. I després del caminar hi va haver-hi 5 punts percentuals. I aquesta també és una crítica, no? Que aquesta reducció és marginal. Però no sé com és la situació avui i espero que ens ho expliquin més tard, però jo crec que la reducció de 3%, una reducció immediata, potser tampoc està tan malament. Una altra preocupació que té a veure amb aquesta política és la devaluació del servei. Doncs tant la literatura com les entrevistes que vam fer a diferents països, a Polònia, als Estats Units, a Suècia, amb les autoritats locals, ens consta que hi ha molt poca evidència sobre el vandalisme o inseguretat relacionats amb aquesta política. Perquè si això existeix a un lloc, doncs existirà, sigui gratis o no. Però no han trobat com que això sigui el culpable, diguem-ne. I crec que el transport públic gratuït, com idea, rebutja la idea fonamentalment liberal de que un bé com en aquest cas transport públic, ha de venir a un preu correcte, perquè si no perd el valor i que corre el risc de deteriorar-se. És clar que aquesta solució funciona solament en les xarxes de transport que funcionen. O sigui que si una xarxa de transport no té bona qualitat, no és segura, no té freqüència desitjada, llavors amb la gratuïtat aquí no guanyarem res, no serveix de res. Una altra preocupació és que aquesta política fa que hi hagi mobilitat inútil i massificació. I ara, sí que és veritat que a tots els casos el nombre de passatgers augmenta. Això és cert. Però primer, la mobilitat és una activitat derivada, no una activitat en si mateixa. I aquí podria estar mitja hora discutint que si existeix la mobilitat inútil, però no ho faré ara. Però aquesta preocupació la podríem posar a tot tipus d'abonaments. Jo que he pagat el meu abonament anual a Brussel·les, ja ho he pagat, a més, abuso jo del transport públic o el faig servir quan el necessito? Doncs jo crec que cadascú s'ho pot respondre, ell o ella mateixa. I una segona cosa és que, oi que fa dues positives, estàvem esperant que els del cotxe es passessin al transport públic? O sigui, això augmentaria la demanda, i molt, moltíssim. O sigui, crec que no hem de centrar-nos aquí en el potencial dels conductors, dels usuaris del cotxe que es passessin, sinó que hem de mirar també la demanda invisible. I què és la demanda invisible? La demanda invisible són les persones que, degut al preu, es quedaran a casa seva. O sigui, són persones que no participaran en alguna activitat social, cultural, la que sigui, perquè doncs, el preu del transport els hi sembla massa i ho deixaran per un altre dia. O que ho faran, per exemple, caminant, que en principi diem, molt bé, perquè això és mobilitat activa, però hi haurà casos que aquest desplaçament costarà molt de temps o molt d'esforç a aquestes persones. Bueno, sembla que passa perquè hem vist que hi ha un canvi des del caminar al transport públic. L'accés universal al transport públic es pot considerar doncs, com necessari per poder exercir el dret a la ciutat, a la mobilitat, a la lliure circulació. Es pot veure com un servei bàsic, com ho és l'accés a l'educació i l'accés a serveis de salut, per exemple. I pensant en els avantatges, jo seguiria amb aquesta perspectiva social, perquè tant els activistes com els investigadors
ens diuen que hi ha una relació directa en abordar la desigualtat social, la pobresa, l'exclusió social, perquè les persones que són usuaris captius del transport públic, doncs per ells el preu pot ser determinant per la seva mobilitat i per l'accessibilitat a les oportunitats. I a base d'aquesta, jo torno a les preocupacions, perquè a base de la meva recerca a mi sí que m'han sorgit un parell de preocupacions meves, i una és la manca de dades, perquè nosaltres al nostre projecte estem intentant caracteritzar els municipis que implementen aquesta política, intentem entendre la motivació, les expectatives, però també l'impacte. Però per mesurar l'impacte cal tenir dades de qualitat d'abans i després. I això és que no passa. Aquí, sobretot a Barcelona, estem acostumats que hi ha una enquesta de mobilitat cada any, però això al món no passa. I sobretot als municipis més petits, on no hi ha diners per invertir o no hi ha interès, no ho sabem. Llavors, crec que com a societat és que no estem tampoc acostumats a recollir aquest tipus de dades per entendre els discursos dels usuaris, per entendre quina importància té per la vostra vida això, si hi ha un preu o no pel transport públic. I una altra cosa que a mi em preocupa és que ara aquesta política s'està convertint una mica en una política de moda, això que he dit, no? Hi ha un contagi que si tu ho fas, jo ho faré. Però si no ho fem amb cap, o sigui, i no ho podem pagar, no sabem com fer-ho, o si això que he dit, que el transport públic al meu municipi no funciona gaire bé, però a veure si amb aquesta política ho faig i m'estic equivocant amb les expectatives, perquè no sé com fer-ho, això pot portar molt mala premsa a aquesta política. O sigui, si a mi em pregunten si transport públic gratuït sí o no, jo dic, depèn. No? Si jo estigués escrivint una carta als Reis, doncs potser sí, però no podem dir que sí, és una solució perfecta per a tothom, perquè no és així, ho hem de fer amb cap. I aquí em deixaré un parell de frases pel final, perquè ara passarem a escoltar dos companys que estan online i ens explicaran casos particulars. Gràcies, Mònica. Donem les gràcies a la Mònica per aquesta conferència, com deia ella. No volem que marxi encara de l'escenari perquè ens ajudarà a obrir aquesta finestra exterior de la que parlàvem, amb exemples d'altres ciutats que han posat en marxa sistemes de transport públic gratuït. Els dos ponents que hi participen, com dèiem, ho faran online. No han pogut venir i, per tant, els obrirem aquesta finestra. Un és Bert Miller, és des del gener del 2019 un consultor independent en transport i finances que treballa especialment amb Transmissions de França i Protectas Transport Security de Suïssa. Ha estat president del Comitè d'Economia del Transport de la UITP del 2015 al 2019 i va ser escollit president honorari a la darrera assemblea de la UITP. Ell ens parlarà de les seves experiències en transport públic gratuït. Ha dirigit l'equip de treball que ha elaborat la UITP Policy Brief sobre el transport públic gratuït, un informe que analitza diferents models tenint en compte les experiències de les ciutats pioneres en transport públic, com Hassel, a Bèlgica, Lyon, a França, o Tallinn, a Estònia, que ben bé parlava la Mònica fa un moment. També formarà part d'aquesta sessió d'experiències internacionals d'aquesta segona sessió. Precisament l'altre conferenciant d'aquesta segona sessió també ho farà la seva aportació, la seva conferència online. Ell és Grigori Parjanov, membre de la Tallinna Transport, empresa del transport públic de l'Ajuntament de Tallinn, no és fàcil traduir-ho. El 2014 la ciutat de Tallinn es va erigir com una icona en anunciar que el seu transport públic, busos, tramvies, serien totalment gratuïts per als residents. Tallinn és un exemple recurrent per als que exigeixen que el transport sigui un servei equiparable a la sanitat o a l'educació. I Grigori Parjanov ens presentarà com ha estat aquesta experiència i també ho farà per videoconferència.
toquen fusta i creuem els dits perquè funcionin bé aquestes connexions. La Mònica ens ajudarà a parlar amb ells i a conduir tot plegat. A veure, connectem doncs amb aquests conferenciants, amb Beat Muller. Bé, mentrestant solucionem els problemes tècnics, podem obrir un torn de preguntes perquè no l'hem fet quan ha fet la intervenció la Mònica sobre la radiografia del transport públic gratuït. Si mentrestant solucionem aquests problemes algú té alguna pregunta, li passarem el micròfon perquè li pugui fer a la Mònica i així aprofitem el temps perquè anem una mica justos. Allà hi ha una persona que té una pregunta. Si li feu arribar el micròfon, sisplau. Hola, bon dia. A mi m'agradaria preguntar sobre el cas contrari. És a dir, transport gratuït, ho estem estudiant avui, és molt interessant, però què passa amb el transport que es paga al 100% per part de l'usuari? És a dir, hi ha ciutats al món on el transport públic no està pràcticament subvencionat. I estic pensant, per exemple, ara mateix en Tòquio. Tòquio no està pràcticament subvencionat al transport públic. I, en canvi, la seva xarxa de transport és increïble i és molt eficient. I no hi ha un sentiment de que sigui un problema el cost del transport. No, és com a reflexió, no? És a dir, què passa si, en comptes de parlar del transport públic gratuït, parlem del cost d'un transport públic que es pagui per al que realment es té, però que realment és de molt alta qualitat. Mònica. Doncs jo crec que seria una idea magnífica convidar també algú d'aquest cas, no? Que ens expliqui, doncs mira, al meu municipi el transport públic es paga 100% amb els ingressos dels tiquets i que ens expliqui com funciona això, perquè crec que bueno, no sé si m'equivoco, que a Europa, a les ciutats europees, estem acostumats de que el transport públic està subvencionat perquè si no la gent no pagaria el preu que costa, perquè no. O sigui, no és una... no és la seva... la seva funció no és que sigui una font econòmica, no és rentable, mai és rentable, no? Diguem-ne, però sí que proporciona un servei a la població. I per què funciona el transport públic? Pues per abastar la necessitat de la gent que no, per alguna raó no condueix el cotxe, i també és que volem que la gent ho deixi de fer. O sigui, clar, jo no conec a fons cap cas del que has esmentat. Jo crec que seria una molt bona idea escoltar l'altra part del debat, un cas totalment oposat. Doncs tornem a provar aquesta connexió amb Beat Muller. Provem, sisplau, a veure si ja el podem sentir perquè ens parli en primera persona d'aquestes experiències internacionals. Com us deia, ell és president del Comitè d'Economia de Transport de la UITP de Security de Suïssa. Perdó, del 2015 al 2019, i va treballar especialment amb Transmissions de França i Protectes Transport Security de Suïssa. Beat Muller, tenim aquesta connexió preparada? És difícil, eh? Ok, dona la connexió. Molt bé, doncs no sé si puc compartir la pantalla. Molt bé, sembla que el sentim. Mònica, si el vols saber. Hello, can you hear us? Hola, ens escolta? Afortunadament, sí. Bon dia, m'escolten vostès? Sí, molt bé, perfecte. Doncs, bon dia, què puc dir? Té la paraula. Endavant. Moltíssimes gràcies. Doncs, en primer lloc, m'agradaria demanar disculpes per no ser-hi presencialment. Malauradament, aquests dies estem començant amb un projecte de construcció molt important al centre de la ciutat de Tallinn. Estem ampliant la xarxa de tramvia i, com que les obres acaben de començar, doncs hi ha molta feina i no he pogut viatjar. Em sap molt de greu no ser-hi, però en tot cas estic encantat de ser-hi aquí
en remot. Com que no parlo ni castellà ni català, no sé molt bé com s'organitzarà la qüestió, però sí que puc dir que sóc l'expert a Tallinn pel que fa a transport públic i també sóc la persona que supervisa en el Consell Municipal les qüestions d'operadors i sobretot l'operador principal de transport públic a Tallinn. He de parlar del sistema que tenim. Per què? Tenim un sistema de gratuïtat completa del transport públic a Tallinn. Per què i com? Els diré que ben bé de fa molts anys vam tenir clar que oferir alguna cosa gratuïta no sempre és la millor solució i s'ha de reflexionar, però sí he de dir que la conducta de les persones va tenir una influència. Volíem saber què passava. I hi ha la pregunta de si fas una cosa gratuïta, doncs qui ho pagarà? Avui els porto informació de com ho vam fer, quina és l'experiència a Tallinn. Hi ha unes xifres. Ho vam introduir l'1 de gener 2013 i començarem algunes xifres bàsiques. Principalment la població de Tallinn són 415.000 persones, això el 2012. Avui parlem de 458.000 persones, una xifra aproximada de ciutadans i ciutadanes. He de dir que Tallinn no és una gran ciutat, però tanmateix sí que som la capital d'Estònia i, per cert, aquest any també som la capital verda. Si tenen l'oportunitat de visitar Tallinn, vinguin perquè mereix la pena. Un altre aspecte important que cal recordar és el pressupost municipal. El 2012 teníem només 544.000 euros com a pressupost principal i aquest any el pressupost doncs pràcticament s'ha duplicat. Un aspecte important és com i què operem. En general, estem parlant de 79 línies de bus amb 543 autobusos. Operem també 5 línies de trolebus i tenim 4 línies de tramvia amb 65 trams. Amb 65 tramvies. En anys futurs hi haurà 23 tramvies nous i això ho començarem a finals de l'any que ve, però és una altra història, tanmateix. El que voldria destacar en la meva presentació és que el pressupost de transport públic s'ha duplicat també de la mateixa manera que s'ha duplicat el pressupost de la ciutat, el pressupost municipal. Aquest és un aspecte interessant i cal destacar d'aquí especialment que el pressupost de transport públic encara és el 10% del pressupost municipal, que és una bona proporció internacionalment parlant. Això vol dir que tot i que hem augmentat i tot i que hem introduït transport públic gratuït, encara estem dins dels límits d'una bona pràctica pel que fa a l'assignació de diners al sistema de transport públic. I aquest pressupost no és només de transport públic, és tot el que tingui a veure també amb la gestió de trànsit. El pressupost de transport públic és uns 95 milions d'euros, de manera que un aspecte importantíssim és ingressos. El 2012 teníem un 36% de tots els desplaçaments que eren gratuïts, no es pagava tarifa el 2019, i ara entendran per què parlo, això té a veure amb Covid, clar, fins a 2019, doncs, el 2019, 92% de persones que no pagaven tarifes de transport públic. No tothom pot emprar transport públic gratuït a Tallinn. Les persones que no són residents a Tallinn, la majoria, no podran obtenir el servei gratuït. Per tant, aquest servei gratuït es dona només per als residents de la ciutat de Tallinn, que són qui contribueixen al pressupost municipal pagant impostos. I això és un aspecte molt important també, perquè el sistema fiscal d'Estònia es basa en el fet que pagues els teus impostos allà on vius. I, de fet, una petita porció, un 9% de tots els impostos que es paguen van a la municipalitat. La resta va al govern de la ciutat com a tal. És a dir, que, en resum, quan vam decidir que el transport públic seria gratuït, doncs per què ho vam fer? Moltes persones van dir que això era una decisió política, però no ho és més aviat tècnica i econòmica. L'any 2018, i bé, de fet, l'any 2008, moltes persones que van patir aquella crisi econòmica, doncs ens havien demanat insistentment que el transport públic fos gratuït. I després
D'aquella crisi vam començar a pensar i analitzar en primer lloc si ho podíem pagar, si era factible, i en segon lloc quin seria el nivell de servei. Podíem donar el mateix nivell de servei que donàvem quan la gent pagava tarifes pel transport públic i, esclar, volíem entendre els aspectes econòmics. De fet, així és com es va començar. El 2008 vam trigar 3 anys de planificació, 3 anys per veure ben bé quin era el nostre sistema, la xarxa de transport públic. Vam trigar temps a entendre si podíem pagar-ho i cap a l'1 de gener del 2013, com he dit abans, vam introduir aquest sistema de transport públic gratuït. Hi ha molts aspectes positius, clarament, i això lluita contra la desigualtat social perquè es permet accés a la gent al mercat de treball, perquè redueixes els seus costos de vida, no han de pagar pel transport. Això és bo de cara a la igualtat, però hi ha un altre aspecte que és purament econòmic i és que, de fet, estem fent que la ciutat sigui més atractiva, no només perquè vinguin nous ciutadans i ciutadanes, sinó també noves empreses que tenen l'interès d'obrir nous negocis. I això és interessantíssim. Clarament, hi ha aspectes verds al que s'han de comentar, el canvi de modalitat, és a dir, pensem o volíem reduir el nombre de vehicles a la ciutat, això ho comentaré, ja diré si vam tenir èxit o no amb diapositives noves, però tanmateix, l'aire està força net a Tallinn de totes maneres, perquè som una ciutat petita i estem bé a la costa del mar Bàltic, no tenim un problema de contaminació, però sí pensem que podem millorar les coses. En la meva opinió personal, crec que les coses han funcionat. L'aspecte fiscal, doncs, a Estònia no es requereix que registris el lloc on vius. Això vol dir que una persona d'una altra ciutat del país pot desplaçar-se i viure en una altra ciutat. I això, és clar, doncs, altera molt les estadístiques. Nosaltres hem analitzat i ara hem fet una mesura. La gent cal que es registri com a resident de Tallinn per obtenir aquest servei i poder fer servir gratuïtament el transport públic. O sigui que d'aquesta manera hem millorat les estadístiques. Però, tanmateix, hi ha un fet molt important. I és, doncs, una paraula, que és iniciativa política. És a dir, aquesta presentació la vaig preparar en un altre idioma fa un temps i, disculpes, de vegades dubto per trobar la paraula en anglès. Però, tanmateix, quan vam decidir que ho podíem fer i vam decidir que ens ho podíem pagar, i quan vam pensar, molt bé, doncs tirem endavant, doncs abans de fer-ho vam introduir un referèndum el 2012. El 75% de la gent va votar a favor del transport públic gratuït i un 25% va votar que no. I un aspecte important, nosaltres ens vam plantejar per què hi ha gent que votaria, que vota en contra d'una cosa que sembla bona per tothom, no? És a dir, estem oferint a la gent una cosa gratis i hi ha gent que hi vota en contra. Vam pensar, això és molt estrany. Però des d'aleshores va començar el treball autènticament difícil. Vam començar a analitzar perquè hi havia un 25% de gent en contra d'aquesta gratuïtat. Quins temes hi havia al darrere? Moltes persones havien esmentat 4 aspectes especialment. En primer lloc, la qualitat del transport públic potencialment baixa si el transport públic és gratuït, i això principalment significa que no podrem permetre el mateix nombre de serveis que oferim quan es paga. Després, que la gent que fa servir transport privat potser deixarà, però hi haurà massa gent fent servir el transport gratuït. En tercer lloc, la gent tenia por que no podríem comprar nous autobusos i trams i renovar el sistema, que no hi hauria diners. He de dir que, tot i que no vaig veure en general problemes econòmics a Estònia, però sí que hi ha gent que pensa que el transport públic gratuït acabarà sent la llar del sense llar, però això no ha passat. De fet, no tenim molts sensellaristes al país, però la gent va dir que tenien por que el transport públic gratuït fos una llar per la gent que no en tenia. Després, quan ho vam tractar, vam mirar d'analitzar-ho tot. El 2013 vam augmentar
doncs també els carrils de bicicleta, i cada any hem anat estudiant. Hi ha un creixement d'aproximadament un 1% per any, i també hi ha un altre aspecte important, i és que fins i tot abans del 2013 molta gent ja tenia l'opció, o almenys la possibilitat, de tenir transport públic gratuït, especialment persones de més de 65 anys, nens, soldats, personal de la policia, veterans de desastres com ara Txernòbil i altres poblacions i grups de població. I també hi ha un altre aspecte, i és que la tarifa de transport públic, abans que fos totalment gratuït, era només de 18 euros per mes, que és molt barat. És a dir, que de fet aquesta gratuïtat doncs va modificar coses, però no tant, perquè el transport públic no era massa car. Estudiant i analitzant les pors de la gent, aquí tenim una bona interpretació del nivell de satisfacció de ciutadans i ciutadanes, els usuaris i usuàries. Ja veieu, al principi només hi havia un 40% de gent satisfeta. El 2019 veiem que el percentatge de persones satisfetes s'ha duplicat pràcticament, i en els estudis, les enquestes de l'any passat, i l'anàlisi estadística és difícil, perquè, esclar, hi havia una caiguda, una davallada d'usuaris, penseu, per la pandèmia, no? Per això faig servir xifres del 2019. L'any passat el nivell d'apreciació va ser el 88% de gent contenta. Jo diria, per tant, que hem fet les coses molt bé i que a la gent li agrada aquest sistema de transport públic. Un altre aspecte també és com envelleixen tots els equipaments, els trens, els cotxes, els trams, els busos, i veieu 4,6 anys, ara hem baixat a 4,3 anys de renovació. En trolebús, més o menys molt semblant, en tramvies, veieu, estem parlant, hem rebaixat, i baixar de 26 a 16,9 anys. Però aquest és un aspecte important, perquè ho veieu, aquí hi ha dues diapositives, un tramvia que es va fer aproximadament fa 40 anys, i això es veu vell, però tot el que hi ha dins és molt nou. I, de fet, estem implementant molts tramvies, podríem dir, històrics, i també amb un pis baix. No hi ha massa de tramvies amb un pis alt per qüestions d'accés, però el que vull dir és que estem reparant, reformant, sempre tenint cura del que són els equipaments i totes les modalitats de transport. Un altre aspecte també. Abans del 2013 fèiem servir bitllets de paper, després es va introduir un bitllet de targeta, la targeta verda, i un altre aspecte important és que hem introduït la integració amb altres targetes que encara es podien comprar a Estònia. Per tant, si hi ha diferents modalitats per fer servir el transport, i ara també amb la gratuïtat volem tenir un estudi. Si veieu les dades en general, veieu que aproximadament el 54% de les persones no necessiten fer un transport, o sigui que agafen un autobús d'un punt a un altre. Aquest és un problema mundial pel que fa al transport públic, al transport. Quan la gent comença a queixar-se, sovint el que diuen és: mira, el nostre autobús no va per la ruta que a mi em fa falta. Però aquest no és el cas de Tallinn. Hi ha persones que podrien dir que estem utilitzant en excés els recursos que tenim de flotes, però no ho dirien absolutament. O sigui, perquè cal entendre molt bé l'estructura territorial de Tallinn en general, i a nosaltres això ens funciona prou bé, fent aquestes rutes més aviat llargues. El que voldria dir és, bàsicament, que nosaltres vam pensar, ho hem fet bé, com augmentar l'efecte positiu, com fer créixer aquest ús del transport públic. Com tenim un sistema de trens suburbans, i això pertany al govern, vam començar a negociar des del 2013 amb el govern del país, i vam dir: volíem integrar aquest sistema també en el nostre sistema de transport públic. Això vol dir que qualsevol persona en els límits de la ciutat de Tallinn, que sigui resident de Tallinn, pot fer servir el tren suburbà també de forma gratuïta, sempre que utilitzi la targeta. I a partir del 2013 vam fer una experiència pilot amb 400.000 viatges a la primera zona per part de residents,
el 2014, veieu, és l'any base, ja teníem 1,6 milions, veieu com han canviat les xifres, després un augment del 20%, després un augment del 6%, més augments, i veieu que el 2019 ja havíem arribat a 2,8 milions de persones que estan fent servir aquest tren suburbà i que són residents de Tallinn. I un altre aspecte important a tenir en compte és que vam introduir un programa d'aparca i viatge, que són aparcaments per vehicles, i estan a 6 quilòmetres del centre de la ciutat. Com que Tallinn no és gaire gran, doncs la major part d'aquests llocs d'aparcament d'automòbils estan just a les afores i no massa lluny del centre de la ciutat. Doncs bàsicament tenim un sistema amb el qual, si entres de fora de la ciutat en cotxe, el que et cal fer és validar la teva targeta en aquest aparcament, que està ubicat, doncs, com veieu, en el sistema, i després, doncs, agafes el transport públic, i si valides la targeta en el transport públic, aleshores et surt gratis tant el transport públic com l'aparcament. No pagues enlloc. I, de fet, si viatges per tota la ciutat durant el dia, en un dia laborable, doncs comproves que tots aquests aparcaments són, de fet, aparcaments que estan operant amb una capacitat del 80%. I el que volem fer és, doncs, encara tenim més programes d'aquesta mena perquè hi hagi menys i menys cotxes a la ciutat. Doncs, deixeu-me també que comenti coses del futur. Us he parlat molt del passat, però què hi ha del futur? Hem fet un model de multitransport matemàtic, l'estem operant i tenim projectes d'infraestructura en transport públic. Volem millorar la qualitat de les dades, de les estadístiques. Ara per ara estem treballant en un centre de gestió de transport públic amb l'operador principal de transport públic de Tallinn, i la idea que tenim és tenir uns horaris estables, i en cas que pensem o sapiguem, doncs, que per exemple hi ha un dia de sol i la gent voldrà anar a la platja, doncs introduïm serveis addicionals que estan fora dels horaris habituals, però que estaran disponibles en aquests casos. És com anticipar una mica, no? O sigui, fer que els serveis de planificació de transport siguin més àgils. Evidentment, els serveis mínims garantits i assignats són sempre part del sistema i segueixen horaris regulars, o sigui, hi ha un mínim garantit. Estem anticipant noves maneres de funcionar, i anticipem amb ganes també fer que el nostre transport públic es pugui operar d'una manera molt més efectiva, gràcies a les dades, també amb sistemes de control de combustible i sistemes de control d'energia. Potencialment analitzem una nova xarxa de transport públic que s'introduirà en els anys propers, i per cert, la nova xarxa de transport públic s'ha dissenyat amb un ús de model matemàtic de transport públic, i eventualment, doncs, serà qüestió de temps. Ens caldrà pensar com integrar, doncs, Tallinn i la regió de Tallinn, que realment és una àrea metropolitana important. Això és tot per part meva, i novament, doncs, em sap molt de greu no haver pogut venir en persona, de debò, però us dic, si voleu i podeu, visiteu Tallinn, realment. M'encanta Catalunya, he visitat Catalunya moltes vegades, he estat a Barcelona i espero tornar també a Lleida, i si teniu preguntes, doncs m'encantarà respondre. Moltíssimes gràcies. Bé, gràcies al Grigori Parjanov, que ens ha explicat aquesta experiència de transport públic a Tallinn. Ara tornem a provar amb el Beat Müller, a veure si ens pot explicar aquestes altres experiències internacionals, a veure si podem connectar amb ell. Provem. Ara el veieu, el que passa que veieu el Beat, però escolteu el Grigori Parjanov. A veure si sentim Albert Müller. Bon dia, Bert. Ens sents? Yes, good morning. Do you hear me? Endavant. Yes. Can I start? You're welcome. Molt bé, doncs començo. Gràcies.
Disculpes pels problemes tècnics i no poder estar presencialment a la sala amb tots vostès. Els parlo de Ginebra, Suïssa, que està treballant moltíssim en qüestions de transport públic, però no és la raó principal per la qual m'adreço a vostès. Ho faig representant la Unió Internacional de Transports Públics. Gràcies per la presentació, per cert. Doncs la Unió Internacional de Transports Públics, la coneixen? És una associació internacional mundial que aplega operadors i autoritats en qüestions de transport públic. Es va fundar el 1885, de manera que són 125 anys i té 1.900 membres de més de 100 països, de manera que és una unió internacional realment dedicada. És una xarxa molt gran i vostès la coneixen perfectament perquè cada dos anys es fa un gran esdeveniment, que és la Cimera Global de Transport Públic, i es farà molt a prop a Barcelona el juny. En poc temps, no dubtin a participar. És un gran esdeveniment amb molt bons ponents i bones ponents, presentacions i tota mena d'activitats. Però no estic aquí només per fer una cunya publicitària, sinó que estic aquí per parlar del que és el transport gratuït, transport públic gratuït. La UITP té 30 grups experts de la base de membres, és a dir, que els membres envien delegats i experts per treballar en diferents temàtiques, amb diferents continguts, i això alhora es transforma en documents de posició o en recomanacions de política. Un dels temes, justament, és el que té a veure amb la gratuïtat del transport públic. I vam publicar el que se'n diu un informe de posició a la UITP fa dos anys, i aquest és l'aspecte que té, i es pot trobar, de fet, a la xarxa, a la pàgina web de la Unió Internacional de Transports Públics. S'ha traduït a 6 idiomes, francès, xinès, castellà també, català no, encara no, ho sento, però es pot descarregar de forma gratuïta. I un article de posició vol dir que és la postura oficial de la UITP que s'ha aprovat democràticament per el Consell de Política de la UITP, que és la instància de govern més important de la Unió. Per tant, què trobem en aquest informe? Doncs hi ha una petita introducció que ha donat, de fet, la Mònica, és a dir, transport públic gratuït. Però és quelcom que està creixent. És d'ara per ara, doncs, un percentatge molt petit de ciutats que tenen aquest transport públic gratuït. Tanmateix, és una xifra que va creixent. Hi ha cada vegada més ciutats que s'apunten, i concentrat en Europa hi ha molt transport gratuït a França i d'altres ciutats europees, i pel que fa als Estats Units, també a Nord-Amèrica, Canadà, Mèxic, Àsia no té transport públic gratuït, Àfrica tampoc, però sí que hi ha un creixement lent, però n'hi ha. Hem analitzat 7 ciutats com a exemples que han estat pensant en aquesta possibilitat o que ho han dut a terme. Tallinn, com ho sabem, és una de les ciutats, i tenim en Grigori, que acaba de parlar pel que fa a Tallinn i la gratuïtat completa del transport públic pels residents. Hi ha Luxemburg també, Dunkerque, França. Tenim Hassel, una ciutat de Bèlgica, que va ser, de fet, de les primeres que va decidir tenir transport públic gratuït fa 25 anys. I també hem analitzat ciutats que han decidit no tenir gratuïtat del transport públic, i les raons, especialment Lyon a França i Grenoble, que són les dues ciutats franceses i que més analitzen i estudien temes de transport públic. I totes dues tenen una alcaldia verda, ecologista, que evidentment defensa el transport públic, però en aquest cas no han volgut la gratuïtat. Resultats i recomanacions, per tant, de la Unió Internacional de Transports Públics, perquè m'han demanat que no parli massa temps. Doncs bé, els resultats. Tothom vol augmentar l'ús del transport públic i especialment fer aquesta conversió dels que són conductors d'automòbils a persones que fan servir transport públic. Aquest és l'objectiu. Tothom mira de fer el que pot per arribar a aquesta conversió. Però, és clar, la pregunta a plantejar és si la gratuïtat completa dels transports públics pot
pot funcionar. Hem vist les xifres de Tallinn i potser no ens convenç tant. És difícil, la Mònica ja ho ha dit també, no? Perquè habitualment hi ha més d'una mesura que es du a terme, o sigui, Tallinn ha renovat totalment doncs, la seva flota, els vehicles, ha canviat els horaris, també hi ha doncs, canvis de trànsit a les vies, però hi ha moltes coses i també és difícil saber què podem atribuir exactament a la gratuïtat, és a dir, quan hi ha tantes coses i mesures que s'estan duent a terme. I això passa a moltes ciutats. A Dunkerque, per exemple, han duplicat l'oferta de transport i, a més, han fet que sigui gratuït. Per tant, hi ha més gent ara al transport públic perquè n'hi ha més o perquè és gratuït? El que sí que hem vist com a conclusió de tots aquests exemples és que sí, hi ha més persones que estan utilitzant el transport públic si es fa gratuït, però tanmateix, no hi ha tanta conversió del que són persones que condueixen automòbils i decideixen fer servir el transport públic. O sigui que és usuaris del transport públic que fan servir més transport públic i potser alguns vianants i alguns usuaris i usuàries de bicicleta, però hi ha molt poca conversió, molt pocs conductors i conductores de cotxes privats passen al transport públic i això ens decep. I ens vam plantejar per què és aquest el cas. Hi ha hagut molts estudis pel que fa a la motivació de persones que van en vehicle privat. El resultat és que ells ja saben que el transport públic és més barat, almenys en un entorn urbà, potser no tant quan parlem de llargues distàncies, però almenys les persones que viuen en les ciutats saben que el transport públic urbà és més barat que anar en automòbil. Per tant, saben que anar en cotxe és més car, però tanmateix encara utilitzen el cotxe per conveniència. I la conveniència no és només que vagin en ràdio i seguin amb un seient còmode, sinó principalment, esclar, perquè el cotxe doncs, està a la seva disposició personal en qualsevol moment i perquè van més ràpid que no en transport públic. És a dir, que el que la gent espera en transport públic, si els volem convèncer perquè deixin el cotxe a casa i vagin en transport públic, és un millor servei. I això significa més servei, millors horaris, que es comenci abans, que s'acabi més tard, incloent els caps de setmana, i amb una freqüència molt elevada. Això és el que es demana, i de vegades també fins i tot qualitat, no? I comoditat, o sigui, si hi ha millor qualitat, com ara temes de seguretat, o que estigui net, això també, perquè si està molt brut o no hi ha qualitat, podrà ser un obstacle. Però no és, aquest el problema d'Europa. Hi ha un transport públic de molt alta qualitat, però, és clar, és car tenir una freqüència elevada de servei 7 dies a la setmana. Però aquesta seria, de fet, la millor alternativa. El document que hem escrit, el que defineix són els objectius i quines podrien ser les millors solucions, o quina podria ser l'alternativa a la gratuïtat completa del transport públic. Perquè l'objectiu principal és fer que la gent deixi el cotxe al garatge i agafi transport públic. I això vol dir que hem d'invertir en més serveis i millors serveis, i no tant en la gratuïtat del transport públic. Sabem que això és més complicat, perquè la gratuïtat del transport públic és una decisió ràpida i fàcil, fins i tot de vegades és una decisió barata, com ha dit la Mònica abans, algunes ciutats com ara Luxemburg doncs, són un bon exemple, a Dunkerque doncs, ja hi havia tarifes molt baixes, no? Si tens doncs, tarifes molt baixes, realment no costa tant fer que hi hagi una gratuïtat completa del transport públic, però és que això serà una decepció perquè no tindràs la taxa de conversió. Potser hi haurà uns quants usuaris més de transport públic, però tindràs el mateix trànsit de cotxes privats. I aquesta és la raó per la qual la UITP recomana que es continuï invertint en la qualitat del servei. Encara que trigui més o sigui més car, però la qualitat del servei. Aquesta és la feina que cal fer. Hem de continuar treballant en això, tot i que sigui difícil i requereixi molt de temps
fer aquest augment de qualitat. També s'ha comentat que hem de fer que el transport públic sigui d'accés fàcil. Aquí la gratuïtat de les tarifes pot ajudar, però no és l'única solució. Tenim ara molta ajuda tecnològica, es pot comprar un bitllet d'una manera molt senzilla, és que ni cal un bitllet, perquè simplement si tenim internet i aplicacions, doncs es pot fer perfectament, o es pot fins i tot fer una factura mensual o un pagament diari. Hi ha moltes alternatives i ja no tenim aquelles màquines complicades d'emetre bitllets. Això ja no és un problema i, per tant, no ha de tenir incidència. Però finalment hi ha l'argument social. Tots estem d'acord, tots. Som un servei públic. Volem fer que l'accés sigui possible per a tothom. Vull dir, no és qüestió del principi, això ho defensem tots. Però a tots els sistemes estem fent molta feina per acomodar i incloure rentes baixes i grups especials de persones. Tots tenim tarifes socials, amb moltes excepcions i gratuïtats i ajudes per grups concrets de ciutadans i ciutadanes. I això, de fet, és molt més just i és molt més eficient que no donar una gratuïtat universal. O és el fet de tenir aquestes tarifes especials, i amb això hem de continuar perquè, evidentment, sí, tenim una consciència social, perquè som, hem de ser, doncs, un sistema, un servei amb accés a tothom. Però repeteixo, per la UITP, per tots els membres que són part de la UITP, nosaltres no pensem que un transport públic amb gratuïtat completa sigui una bona solució. Pensem que és millor anar en primer lloc a invertir en un millor servei de més qualitat, perquè a més és perillós. Una vegada has abandonat les tarifes i la gent ja no paga, és molt difícil fer que torni el concepte, especialment si un dia veus que el teu servei ha crescut i el teu pressupost explota. És molt difícil tornar a fer que la gent pagui. I si miren les notícies, a Luxemburg fa 2 anys que va introduir la gratuïtat, doncs el ministre va dir la setmana passada que caldrà introduir un nou impost per les empreses només per pagar el transport públic, perquè costa molt de pagar. O sigui que cal repensar-s'ho, aquesta gratuïtat universal. No tinguin pressa. És una solució massa fàcil, que potser no és la millor. Pot haver millors alternatives, més eficients i més a llarg termini, no només per atreure la gent. Gràcies. Thank you very much, Beth Müller. També moltes gràcies al Gregori Parjonov. Mònica, si ara ens vols fer molt breument, perquè anem molt justos de temps, 4 idees, conclusions de lo que han explicat els teus companys d'aquestes experiències. Bueno, abans que res, no sé si em senten encara. No, ja. Ok, bueno, doncs res. Llavors, ha estat molt bé escoltar aquestes altres punts de vista i també l'experiència d'un cas particular, jo crec. És clar que és un cas molt especial perquè normalment, com hem dit, la nostra preocupació és com ho pagarem, no? I ells ho tenien molt clar. I ara és una pena que no podem preguntar quins reptes tenien ells també, no? Perquè el nostre encara està com ho pagarem, però bueno, ells eren un cas molt, molt especial. Jo diria que des de la recerca, llavors, el que nosaltres volem aportar és donar suport a l'hora de prendre decisions polítiques, no? Perquè al final és una decisió política, llavors des de la recerca hauríem de donar suport a això perquè no sigui un comodín a les eleccions, perquè no sigui ara vull guanyar vots però no sé com fer-ho, sinó que sigui una decisió basada en les evidències i en la ciència i que hi hagi una avaluació de com ho farem per fer-ho bé si és que ho decidim, perquè cada cas és molt, molt particular i depèn molt del context, que com he dit abans que res el transport, la xarxa de transport ha de funcionar molt bé, perquè si no, no li ajudarem amb la gratuïtat. I crec que també des de la recerca volem contribuir a aquest debat sobre el futur de la mobilitat, sobre la justícia social, sobre la justícia de mobilitat i on volem posicionar, on ens volem posicionar i on volem posar el transport públic. I si el volem veure com un bé comú
que hauríem de pagar entre tots, encara que alguns diguin, bueno, jo no el faig servir, no? Però bueno, això és un debat obert i crec que molt necessari, perquè encara no sabem què és el millor. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Mònica. Gràcies, Mònica Matxejewska. Pots tornar al teu seient. Gràcies per haver-nos ajudat a conduir aquesta sessió una mica accidentada. Ara sí, ara és moment de fer una pausa, una breu pausa.